Molt bones. Benvinguts a Suc de Pinya, un programa de Caral Marrec. Avui hem convidat els components dels adolescents. Amb nosaltres tenim a la Laia. Hola. En Gori. Bones. I en Sancho. Bona tarda. Bueno, és una secció nova dintre de la colla, no? O l'any passat ja hi era i aquest any s'ha acabat de formalitzar, o no sé com ho teniu. La idea va sortir fa dues temporades de camí a Andorra. Unes quantes nenes de canalla que l'any següent ja deixaven de ser-ho tenien ganes de continuar formant un grup i fer alguna cosa, tot i que no hi havia res definit. Llavors l'any passat doncs, vam començar amb aquest projecte, però bueno, va quedar molt poqueta cosa, així sí que vam aconseguir molts adolescents, vam començar amb 8 nenes i vam acabar amb quasi 18 adolescents, vull dir que els vam duplicar, i sí que ens va anar molt bé perquè entre ells es coneguessin i fessin grup entre ells, ja que feien aquest canvi de canalla a la colla i no sí, se sentien tan sols. Perquè de fet de canalla són fins a quina edat és? Fins als 14, sí. Llavors adolescents entren l'any que en fan 15. Entren amb 14 anys, però de seguida ja comencen. Fins als 18. Fins l'any que en fan 18. L'únic que aquest any hem decidit entre els diferents responsables que els que aquest any en fan 19, si volen continuar, poden continuar, però els hi vam posar com a límit fins Festa Major de Salt i a partir d'aquí, si volen continuar, parlaríem a veure com ho podríem fer perquè ells puguin continuar. Molt bé. I vosaltres, en quin moment us venen a buscar o decidiu que sí, que voleu formar part d'aquest grup d'adolescents? En el meu cas particular va ser a trobades de colles gironines de colles de l'Eix. De temporada passada, que així xerrant amb la Laia, mira, sí, jo soc monitor, m'agraden els adolescents, i em diu, que ara és la temporada que ve, ja parlarem aviam de què, i sí, va ser acabar temporada, i dir-me, Gori, vols participar? I va. Encantat. Bueno, jo, encantadíssim d'entrar. Tu i jo ja ens coneixem d'altres etapes i jo, per exemple, és a dir que em va sobtar perquè, clar, un cap de pinyes que arribi a component d'adolescents, bueno, no deixa que ens ho coneixem i ser el tot ara anar, però queda una miqueta així. Sí, és un canvi. Sí, és un canvi. Sí. Va millor. Sí, eh? Sí, tant. Sí, és un canvi divertit. I Sancho? En el meu cas va ser una conversa al cotxe amb la Laia, que em va explicar com funcionava tot el tema d'adolescents i tot el que la visió que tenien sobre el tema. I també vaig dir, ostres, doncs si t'interessa, jo estic interessat en participar i dic, si em vols al teu equip, doncs perfecte. Endavant. Sí, perquè a més estàs amb canalla. Exacte, soc com el pont entre canalla i adolescents. Perfecte. Tot el tema. I quants sou? Quants components sou portant l'adolescents? En total som 5, falten la Laureta i la Maia, que avui no han pogut ser-hi. Però, bueno, també ens permet això, no? L'any passat érem només 3 i llavors en faltava una i quedàvem molt coixos. Aquest any som 5 i també ens permet molt que si algun dia passa qualsevol cosa i un dels 5 no pot venir, hosti, doncs encara som 4 i podem tirar-ho tot superendavant. I realment crec que és positiu perquè podem fer moltes més coses que no l'any passat. L'any passat hi va haver alguna activitat que, ostres, dos ja no hi podien anar i una sola amb 16 nens eren molt pocs, llavors es deixava de fer alguna activitat. Aquest any podem tenir moltes més opcions, evidentment. Activitats, diu, podem realitzar més activitats. Entenem que moltes vegades el canvi d'estar de canalla a adult, que és aquest adolescent, moltes vegades es queden així com en una zona de ningú, un terreny de ningú. Activitats que planegeu normalment o que teniu pensat fer o què fareu? Clar, com bé dius, això, o sigui, deixen de ser canalla però no són adults, per tant, el que busquem és això, us oferir aquest punt, però també donar-los el seu marge perquè ells facin les activitats que ells volen fer. Nosaltres, més que monitors, som més bé guies. Acompanyants, sí, el que busquem en tot moment és la plena autonomia d'aquestes persones i que siguin elles les que decideixin si els interessa el que els proposem o que proposin ells també, perquè creiem que és algo d'ells cap a nosaltres i de nosaltres cap a ells. Vull dir que... Sí, que no sou un casal, no sou simplement... No, exacte. És una ajuda cap a ells, evidentment, trobin sí el, que seu, tenim el seu lloc. Un seguit d'idees pensades i totes parlades amb ells, vull dir que estan d'acord amb el que planegem. Si diguéssim de fer alguna cosa que ells no volguessin fer, evidentment no els forçaríem en cap moment.
d'activitats, jo tinc a escoltar, per exemple, que hi ha algú de gralles, pot ser? Sí. Es vol fer un taller amb gralles per a aquells adolescents que potser no els interessi tant pujar o estar a la pinya perquè li agraden els castells, però no com per posar-s'hi. Llavors, és una de les opcions formar part de la colla siguent graller o timbaler de la colla. Com també tenim altres adolescents que no els agrada la part més de castell, sí que els agrada, però no els agrada tant participar, en canvi els agrada la fotografia. Ostres, doncs mirem de que tots puguin tenir el seu lloc, indiferentment de fer castells, fer castells, fer castells. Llavors, és perquè ells estiguin bé i se sentin part de la colla i estiguin contents, independentment de la funció que estiguin fent. Llavors vam trobar interessant fer un taller amb gralles per si no en tenim cap d'adolescent ni graller ni timbaler i, ostres, potser acostar-los una mica més a aquest món per si qualsevol dia un, ostres, doncs en té ganes que sàpiga que estan allà. Que puguin tenir més varietat dintre del món. Que coneguin totes les parts que conformen la colla. I què és això? I potser n'hi ha alguna que diu, ostres, pues, això de tocar la gralla m'amola. I mira, si és un membre de Tonc, ei, hi ha cercaviles, hi ha moltes coses a fer. Aquest any, a més a més, ja ens han informat que volen fer moltes coses, llavors seria també una via de... Molt bé. I després d'activitats, em sembla que l'any passat per colles gironines es va organitzar una cosa, no sé si aquest any es vol organitzar colles, si es faran colònies amb adolescents, si es faran alguna sortida, o si no es pot dir encara. A veure... És una mica... A veure, o sigui, l'any passat es van fer colònies només amb els nostres adolescents de la colla, llavors es va fer una trobada, ens van contactar des de Bailets amb totes les colles gironines per fer alguna cosa i amb les colles que van contestar i les que vam poder participar es van anar de colònies la nit abans de l'actuació de colles gironines. Llavors aquest any sí que es vol fer alguna cosa, però està de que, vale, fem alguna cosa, però no se sap què farem, ni on anirem, ni si serà excursió, no en tenim ni idea encara. Si es pot fer alguna cosa es farà, perquè l'any passat s'ho van passar molt bé, i de fet ells ens ho demanen, que tenen ganes de fer coses amb altres colles. Però encara no tenim ni idea de... No hi ha res de fer, no. Així, a priori, el que sí que tenim més tancat, a part d'aquest taller de gralles, sí que és unes colònies purament amb els nostres adolescents per crear cohesió de grup i començar a treballar també, perquè com que aquest any també hem fet la introducció dels adolescents a les pinyes, que això ens permet també a nivell castells ampliar a 20 i tants membres més a pinya que fins ara no teníem, doncs això, començar-los a introduir més en el que és el context global de lo que és la colla. Molts fins ara pujaven a Tronc o estaven a Ponts, els que ens acaben de pujar des de Canalla. Per això, busquem... Una miqueta de cohesió. Exacte. I Sancho, tu que toques els dos vessants, Canalla i adolescents? Bé, jo entenc que, clar, moltes de les persones adolescents que pugen directament de Canalla, que estan acostumats, que sempre havien estat en el Tronc, en el Pom de Dalt en aquest cas, el pas de dosos a 15 és un pas difícil que, bueno, poder, hi ha un parell o tres anys que estàs allà al mig que potser no estàs prou bé encara per fer de 15 i tampoc pots fer de dos i llavors et trobes en aquest moment. Jo crec que ara amb tot el tema aquest de conscienciar aquestes persones de que la pinya també és important, com bé sabem, s'està notant la diferència. Amb l'any passat, amb aquest any, és brutal la manera com participen en els assajos, com prou feines els hem d'anar al darrere per dir fiqueu-vos aquí, si no els dies busquen, es veuen a les pinyes i la veritat és que... Ara estem parlant de quants més o menys tenim d'adolescents? 22, més o menys. 23. Jo comptava 23 i tenim la incorporació del divendres 24. Sí, més o menys. No, molts, molts. Perquè després suposo que també us trobeu els preadolescents, que aquests volen estar, es veuen grans, però... Clar, en aquest cas són els que jo em trobo a Canalla. Els teus. Bé, jo sempre els dic paciència, ja hi sereu, es queda... que donen allà. Evidentment que no els diem pas que no s'ajuntin, vull dir, alguns d'ells són germans i no se'ls puc pas negar la companyia, però clar, sí que les activitats aquestes, quan les fem, seran concretament per als adolescents que estan dins aquest marge d'edat. Bueno, no sé si teniu algun tipus de petició o reivindicació per
tècniques o de tècnica o directiva, materials, ajudes a crear... Bueno, ajudes estaria molt bé, la veritat. Sí, sí. Avui teniu les càmeres per vosaltres, vull dir, és el moment d'aprofitar, ja que no... Demanem-ho públicament i així se sentirà, no sé, alguna cosa no, que... No, de moment encara de no, moment clar, no. El ser un... Clar, l'haver començat aquesta temporada i al llarg d'aquestes... Bueno, estarem aquestes dues temporades... A l'acabar de començar anem també una miqueta així, anem tantejant mica en mica, anem passet a passet. Mica en mica pues, ja veurem si realment pues, necessitem alguna cosa més i haver de tirar una miqueta pues, de caix. De moment ens estem autogestionant, jo crec que no volem ser una cosa més per la Junta, un desgast més, sinó és al contrari, no una ajuda per la colla. I que, per tant, de moment ho fem així. Si la cosa va funcionant i la Junta ens vol ajudar amb el que vulgui, pues, ja ho anirà veient. Benvingut, sí. Sí, tant. I a nivell tècnic, jo crec que la reivindicació principal és aquest fet de que confiïn amb els adolescents perquè sempre estan allà, són els que estan més pendents per estar al mòbil, se'n van a dalt, se'n van a fora, no fan cas de res, i que els donin aquesta oportunitat perquè crec que aquesta temporada estan demostrant que volen formar part de la colla activament. Tots van en faixa, tots es fiquen a les pinyes i que se'ls ha de tenir en compte. I... Sí, sí, inclús es discuteixen, no, que jo he voltat més proves que tu, que jo m'he posat més que tu. Exacte. I estan inclús així. És implicació el... exacte, a la colla. Exacte, el fet aquest... El sentir-se útil dintre de la colla. Estic que aquí, no... Jo que demano que borrin aquest pensament que s'ha tingut sempre, perquè clar, són molts anys de relació no, dins d'una colla i llavors ja tens una imatge creada cap a aquelles persones. Jo crec que ara tenim l'oportunitat, amb aquests nous canvis de filosofia que hi han, de poder també fer-ho amb els adolescents. I que no hem d'oblidar que són el nostre jovent més proper, o sigui, són els nostres substituts, és el nostre futur més immediat, realment. I se'ls ha de tindre en compte perquè, clar, estem parlant de 20 i pico membres de la colla. Són molt, són molt per una colla, que sense comptar canalla, vull dir, adolescents són molts. Després, a canalla, per exemple, sé que es fan, quan hi ha diades o així, els atenen en un lloc tranquils, fora d'estrès. Amb adolescents, feu el mateix o és una miqueta, els hi doneu una miqueta de marge i de corda perquè creixin com a persones? O... En aquest cas els deixem fora de nosaltres, perquè no ens fiquin nerviosos a nosaltres. Els hi donem plena llibertat de que voltin. Sí. Però us doneu compte que us venen a buscar a mitja diada o que us venen a comentar alguna cosa o és només al local? Bueno, fan bastant la seva, la veritat. Sí, a veure, actuacions sí que en un principi, abans de començar l'actuació, els agafem, els informem de quins castells es fan, si pugen, no pugen, si aniran a baix, dalt, on te sigui, però que després fan, vull dir, fan i desfan com ells volen, sempre i quan és l'únic que els diem, que hi siguin quan hi hagin de ser o que siguin... que estiguin a llocs on se'ls pugui trobar fàcilment, des de troncs, des de pinyes o des de qui sigui. Exacte, i sobretot amb la part, encara hi ha algun adolescent que potser per algun castell encara ha de fer algun pom, llavors sí que en aquesta persona se li demana doncs, que en aquell moment estigui canalla. És més localitzable per poder pujar. Però clar, són pocs casos. Ah, és això, nosaltres el que els demanem és aquesta la responsabilitat que tenim qualsevol de nosaltres a l'hora d'estar a plaça, d'estar atent en els castells, estar informat de les pinyes i així, és el que els demanem. Més enllà d'aquí, els donem la llibertat de poder-se estar sentats allà a la gespa, que si entre castell i castell fer-se la foto... És que de fet és el que els hem dit sempre, deixeu de ser, teniu les mateixes responsabilitats a partir d'ara com nosaltres, vale, que encara no som majors d'edat, però és que us hem de tractar com a persones adultes ja. I si fa alguna cosa, responsabilitat vostra. Si no us fiqueu les pinyes, no esteu preparats quan us toca, no som ningú, ja nosaltres. És com una persona de pinyes si no està fresc. Al mateix temps sí que tenen allò que tenien quan eren canalla, els que ho van ser-ho, tenen persones de referència i això els hi encanta, però al mateix temps és, sou totalment autosuficients, feu. Sí, ara... Us heu notat, no?, de que us han rebut bé els adolescents, que no és allò que dius, ai, m'han posat un professor, m'han posat aquí un tutor per tenir-me controlat, No, de fet, l'any passat, a final de temporada, vam acabar la Laureta, la Maia i jo, i el que vam tenir en compte per buscar gent per entrar a l'equip va ser molt l'opinió dels adolescents. Sabíem que amb ells es portaven bé i que els faria il·lusió perquè en diferents situacions ja ens ho havien dit, llavors era dintre de les persones
que havíem sentit que anaven comentant, mirar a veure qui podria, qui no podria i a qui li podíem dir. I ells dos ja sabíem que estaven disposats i que en tenien ganes, doncs... Haurem de canviar la pregunta del principi, que com hem arribat fins aquí és més perquè ens ho han demanat els adolescents que no pas. Però també és el moment aquell que tu dius, sí, ho faig perquè... I a més tu, per exemple, que estàs en dos llocs... Jo va arribar un moment que vaig dir, necessito fer alguna cosa. Bueno, doncs Laia, Nori, Sancho, gràcies per estar amb nosaltres avui, explicar-nos aquesta nova secció que esperem que duri molts anys i es puguin aprofitar... Esperem que sigui productiva. Es puguin aprofitar... tant els que estan ara com els que vindran, com tots els que tenim. I bueno, donar-vos les gràcies a tots tres per venir, els que no han pogut venir. I res més per la nostra part, donar les gràcies als que ens han acompanyat, a aquesta gent que estan aquí darrere de les càmeres, que ens està ajudant de Canal Marrec, com en Raül, en Bigotis, en Rusto, en Pau Galla, en Lluc, i molta altra gent que no estan aquí però que ens segueixen, com l'Anna Rius, com la Lluïsa, fotografia, streaming... dir-vos també que ens podeu seguir els streamings per Canal Marrec, a YouTube, per Marrecs, @canalmarrec. Donar les gràcies també als patrocinadors, TechCup Telecomunicacions i Ginser, que són els que ens ajuden tècnicament, i una gran part de col·laboracions que tenim com Xerigots, com Construccions i Reformes Congost, JR Disseny. Gràcies a tots per seguir-nos i fins la propera. Gràcies.